No hi ha futur. No n'hi ha. Nadie tiene la solución, nadie. Si alguien la tuviese ya lo sabríamos. Pero yo creo que hay que tener lo poco que ha hecho el amigo Durán, me parece bastante. Si todos los que estamos aquí hiciéramos lo que él ha hecho, ya se plantearía un problema. Lo que hace falta es hacer, porque esta sociedad todo es una mentira. La suerte que yo tuve por mi pobreza es que no tuve que hacer ningún esfuerzo para perder el respeto a todo lo que había que hacer. Y yo creo que eso es lo que hay que enseñar en las universidades y en todos los sitios, a perder el respeto, sobre todo a este sistema idiota. Enric Duran té ara mateix 35 anys. És un conegut activista que va començar el seu camí fa més de 15 anys en el context del moviment antiglobalització. Es va donar a conèixer els mitjans arrel de la publicació del diari Crisi l'any 2008, on revelava la seva acció més coneguda, l'expropiació de $500.000 a diverses entitats bancàries en un acte polític de denúncia al sistema financer. Amb aquests diners va finançar diversos projectes socials. Després que el 2008 va donar a conèixer la seva acció, es va enfrontar a un procés judicial que continua obert. Va passar 2 mesos a presó preventiva en un mòdul especial a Can Brians i va sortir sota fiança. El passat 11 de març, l'Audiència Provincial de Barcelona va emetre un ordre de recerca i captura d'àmbit estatal i s'enfronta a una pena de 8 anys. Segons el seu blog, enricduran.cat, actualment està en territori europeu emparat pel RADI, una estructura col·lectiva de protecció i defensa d'activistes polítics. Enric, bona nit. Hola, bona nit. Quina és actualment la teva situació? Bueno, pues com has dit, estic en algun lloc d'Europa ja fa unes setmanes. El que passa és que el dimecres passat va canviar la meva situació legal en el sentit de que el tribunal va emetre l'ordre de busca i captura, que abans no ho havia fet encara, i per tant doncs encara haig d'anar amb més precaució. Ets un exiliat polític? Bueno, són etiquetes, no m'hi considero res especialment, no? Simplement doncs necessito en aquest moment estar protegit, estar amagat, diguéssim, no? Fer-me invisible per poder seguir fent la meva activitat i poder defensar la meva llibertat. Parla'ns del RADI, aquesta xarxa de protecció que t'empara. Bé, és un col·lectiu que neix amb aquesta idea, que té encara molta feina per endavant per poder-ho oferir a les persones que ho necessitin. De moment doncs s'ha creat l'estructura en base a l'inici de la meva necessitat i a partir d'aquí doncs es vol anar desenvolupant diferents activitats de suport i també en un moment donat si hi ha necessitat de difusió d'informació, de comunicació, etc. No? Perquè també hi ha moltes vegades que notícies no arriben a fer-se públiques per la por, diguéssim, que fa a les persones que puguin donar aquesta informació. Llavors és una altra entitat que hem detectat i en principi doncs bé, és un col·lectiu polític en el sentit, diguéssim, de fora del terme, no? Bueno, afí a la revolució integral i que en aquest marc doncs intentarà fer tot el que sigui possible dintre d'aquesta especificitat de la protecció a les persones que ho necessiten. Hem llegit avui que un altre desobedient se suma al RADI després de no presentar-se al judici. Bueno, el que ha fet és reivindicar la seva acció, que no s'ha presentat en un judici a Mallorca en la mateixa línia que el RADI, que és d'alguna manera desobediència a la injustícia, no? Al sistema judicial, i com a tal doncs s'ha integrat al RADI. El que va ser que aquesta persona ara mateix no està amagada, diguéssim. Ha rebut sentència, el condemnen a 15 mesos de presó, però encara no considera que perilli la seva integritat. No? Podria ser que en un moment donat ho considerés, però ara mateix no és així. El RADI està concebut en el si d'una xarxa d'entitats autoorganitzades com la Cooperativa Integral Catalana? Bé, de fet, d'alguna manera podem dir que la Cooperativa Integral Catalana és el centre d'aquestes iniciatives. És a dir, és l'àmbit, diguéssim, organitzatiu, social, econòmic, polític, en el que es va construint una alternativa al sistema capitalista. No? És la iniciativa pràctica que permet a moltes persones trobar-se, organitzar-se i anar cobrint necessitats que puguin anar generant
aquesta independència del sistema, no? Hi ha molts projectes concrets que ja estan vinculats i d'alguna manera dintre d'això el RADI és una iniciativa paral·lela que no té una vinculació directa orgànica amb la cooperativa integral, però que ja és afí ideològicament. Ens podries dir en quines iniciatives es concreta la cooperativa integral catalana? Bé, la cooperativa integral catalana hi ha moltes iniciatives. Una part important d'elles, no, i que fan viable econòmicament tota la resta, són les iniciatives productives, que són projectes d'autoocupació individuals o col·lectius. Hi ha unes 300 iniciatives d'aquest tipus en aquest moment en tot el territori de Català, també algunes puntualment fora, que van en àmbits molt diferents de producció, des de producció d'aliments, serveis molt diversos, bé, una llista llarga de tot el que us podeu imaginar en el marc dels principis de la SIC, que són uns principis que estan publicats a la web, que són uns principis polítics que permeten identificar l'adhesió d'iniciatives dintre del procés. Després hi ha moltes iniciatives que tenen a veure amb viure en comunitat, en anar-se'n al camp, a vegades també a la ciutat, en construir una forma de vida d'una altra manera, i algunes d'elles alhora també són productives. Entre d'elles també, per exemple, hi ha Calafou, que és una iniciativa ecoindustrial a Vallbona de l'Anoia, que és una antiga colònia industrial que s'ha comprat de manera cooperativa i que s'estan tirant endavant allà projectes de vida comunitària, de cooperativa d'habitatge en gestió d'ús i projectes productius diversos, sobretot en un àmbit, diguéssim, això com deia, ecoindustrial. Després, un altre projecte, diguéssim, referent a la cooperativa integral ara mateix és Àurea Social, que està a Barcelona, al barri de Sagrada Família, que és un espai en el qual s'hi desenvolupen projectes públics de la cooperativa, no? Perquè la cooperativa, com que vol ser una alternativa al sistema, fa els seus propis àmbits públics. Llavors, allà s'estan desenvolupant iniciatives en l'àmbit de la salut. S'ha creat el primer CAPS, el primer Centre d'Autogestió Primària en Salut, que forma part de la cooperativa integral. Hi ha iniciatives en l'àmbit d'educació, alguns grups de criança, iniciatives autoorganitzades de famílies que eduquen a casa o de grups de diferents edats i necessitats. Hi ha també l'oficina d'habitatge i també és la seu, diguéssim, de la SIC a Barcelona i de CAIX, que és una altra iniciativa que és en l'àmbit financer, una cooperativa financera sense interessos que forma part de la construcció d'aquesta societat. Després, una altra característica de la SIC és que recolza, diguéssim, l'autoorganització a nivell local i en diferents iniciatives locals que en formen part. Moltes d'elles es fan dir nuclis d'autogestió local, que seria com d'alguna manera la posta en marxa de la SIC a nivell local, d'un poble, d'un grup de pobles, d'un barri o del que sigui. I després hi ha les ecoxarxes, que són en àmbits comarcals regionals, que n'hi ha unes 16 o 17 a Catalunya i que són els àmbits d'autoorganització econòmica bioregional que en poden formar part de les diferents persones a l'hora de nuclis locals i projectes d'aquell territori. I bé, per tant, són moltes iniciatives. Potser, a més dels projectes productius, doncs podem parlar d'unes 20, 30, 40 iniciatives d'autoorganització que en formen part i que podeu trobar més informació general a la web cooperativa.cat. T'ho preguntava perquè les persones que no han participat en propostes similars potser no s'imaginen com funciona des d'un punt de vista pragmàtic. Ens podries explicar una mica més sobre el funcionament d'aquest CAP? Com es financia? Quin tipus de pacients o clients admet? Bé, la base del CAP, de fet, com a molts altres àmbits de la cooperativa integral, és un canvi de paradigma en quant a com es relacionen les persones per a la salut, no? De fet, és centre d'autogestió primària en salut, perquè el que primordia és l'autogestió. Hi ha atenció de persones que necessitin, però sobretot el que s'ajuda és a autogestionar-se la pròpia salut. Per tant, no hi ha ni pacients ni clients. El que hi ha són persones que s'acompanyen per mantenir o millorar el seu estat de salut, promocionar-ho i evitar la malaltia, diguéssim. Llavors, per fer-ho viable econòmicament, s'ha posat en marxa el que li diem el sistema mutualista mancomunat, que és, que de fet s'està posant en marxa, que és un sistema pel qual les persones aporten al sistema de salut i per tant al CAPS, perquè d'alguna manera
el CAP formaria part d'un sistema en el que es aniran creant d'altres nodes en el territori i aporten, ja sigui econòmicament si s'ho poden permetre o si no amb temps. L'aportació econòmica dependria dels ingressos i del nombre de persones que depenen d'aquests ingressos en una família. Per això li diem mancomunat, perquè no és igual per tothom, sinó que és equitatiu. I bé, a partir d'aquí doncs, es van creant diferents iniciatives, grups de treball, formació, es milloren els diferents equips de treball d'atenció i bé, és un procés en construcció que encara li queda molt per arribar al seu final, però que des d'ara el Febrer està obert i les persones que tinguin unes necessitats o unes ganes de participar s'hi poden apropar a Obra Social a Barcelona o bé contactar-hi per correu electrònic o mitjançant internet per veure si s'hi poden implicar des d'altres llocs. Menciones en una altra entrevista que un 10% de la població organitzada constituiria un contrapoder tan fort com per fer trontollar el sistema. Bé, un 10% de la població organitzada conjuntament pues, crec que evidentment seria molt revolucionari, no? Hem de veure també, no, que qui dona força al sistema actual no és tant la gent activa que el defensa, perquè no hi ha molta gent que el defensa més enllà de la institució, diguéssim, sinó que és la gent passiva que l'obeeix, que el segueix, no? Per tant, des del punt de vista de gent activa, organitzant-se col·lectivament i cobrint les seves necessitats, construint amb les seves pràctiques un altre sistema, doncs seria moltíssima gent, no?, que tindrà una influència molt gran. També és clar que una de les qüestions a fer des de la SIC és donar exemple, no? O sigui que el fet de la pràctica, de demostrar-ho amb els fets, ajuda que gent que no hi participa també es pugui veure que això es pot fer i que això li faci replantejar-se molts aspectes de la seva vida. Des del teu punt de vista, en quina proporció estem ara mateix respecte a aquest objectiu del 10%? Clar, depèn de si comptabilitzes gent organitzada en general o gent organitzada conjuntament, no? Sobretot conjuntament. Un dels problemes que tenim a l'hora de generar alternatives al capitalisme és que hi ha certa dispersió, no? Hi ha molta gent que està organitzada en un àmbit concret o localment, però no està organitzada d'una manera més àmplia. Llavors, en aquest sentit, clar, gent organitzada potser, no sé, o sigui, dintre de Catalunya mateix, entre com a mínim 50, gairebé 100.000 persones segur que estan organitzades. Es pot agermanar la revolució integral amb altres moviments socials internacionals d'una manera pràctica? Bé, per una banda, això d'alguna manera, en un sentit més polític, és el que s'intenta amb la crida a la revolució integral, que és una de les iniciatives que s'han posat en marxa recentment i que a través de la proposta de crear un bloc internacional per la revolució integral doncs, s'emplaça a diferents moviments arreu del món a trobar-se per fer-ho possible. Més en un nivell pràctic i organitzatiu, de fet, el construir conjuntament ja es dona, no? En àmbits en els que es pot donar, per exemple, doncs, determinats recursos a nivell de fer pàgines web o així, es duen a terme internacionalment, no? O el sistema que fan servir de moneda social, el CES, és un sistema creat per moviments d'Austràlia, de Sud-àfrica, amb la qual doncs, quan és possible i quan és una unitat compartida doncs ja es dona, no? El que passa és que quan són coses més vivencials del dia a dia que no tenen tant a veure amb internet, doncs és més difícil, és més indirecte, però aquí està la possibilitat d'intercanviar informació i d'aprendre uns dels altres, no? Que d'alguna manera amb aquesta crida que comentava doncs és també part del que es busca i que se li pot donar més força. Aquesta revolució necessita líders? No, necessita en tot cas referents, és a dir, grups, moviments que donguin exemple i que cridin l'atenció per animar d'altres a fer-ho, no? Per això, per nosaltres, per exemple, doncs, els zapatistes que porten molts anys organitzant-se i generant autonomia, doncs són un referent que d'alguna manera ens importa que hi puguin estar relacionats. Potser en un moment donat la cooperativa integral és un referent per d'altres moviments, com per exemple de la resta de la península, que volen fer alguna semblant. O, per exemple, doncs, el SAT, que és una iniciativa a la Bretanya, no? Que s'està també resistint i generant autonomia, doncs és un referent a nivell europeu, no? Pues, ajuntant diversos referents es pot fer possible que molts grups s'ajuntin en tirar endavant una proposta com la de la crida a la revolució integral. Alegre i constructiva rebel·lia, desobediència integral i revolució integral.
semblen passos d'un procés. Són realment passos d'un procés? Bé, són passos que no vol dir que vagin només un darrere de l'altre, sinó que també es van construint en paral·lel, no? Igual més que passos són dimensions en aquest sentit, no? Que són línies d'acció que es van reforçant, que una és sinèrgica amb l'altra i que faciliten que el procés sigui més complet i que es puguin extenent. A vegades hi ha persones que s'incorporen per un àmbit, a vegades per un altre, però després conflueixen en algú comú que és molt més gran. Penses que podrem veure aviat els fruits d'aquesta lluita o serà una lluita a llarg plaç, com ho és, per exemple, dels zapatistes? Bé, està clar que és una lluita a llarg termini. El que passa és que no vol dir que no veiem resultats fins a aquest llarg termini, sinó que en tot cas el que estem fent ja està començant a donar els seus fruits en el curt termini, i el que volem és que en el mitjà en doni molts més i en el llarg termini en algun moment pugui arribar a culminar el seu procés, no? Això també és un dels ingredients positius, no? Que no és algú que a vegades passa en determinades lluites, que estàs lluitant que al final que sembla per un tot o res, sinó que aquí és el contrari, és un procés en el qual els petits resultats animen i alimenten el procés que es du a terme a llarg termini. Triomfarà la revolució integral? S'està fent, no? La revolució integral és una cosa que ja s'està fent, perquè si bé en alguns aspectes doncs, poden haver signatures pendents i molt importants, en un altre sentit, com que és una revolució que inclou el canvi en les relacions humanes, el canvi personal, doncs hi ha moltes persones que això ja ho estan fent i molts grups organitzats que ja ho estan fent. El que intentem és fer-ho més integral, per tant, en totes les dimensions de la persona i de la societat, i que hi hagi cada vegada més persones que puguin generar aquesta integralitat. Realment estem en un moment de crisi o és una situació programada que beneficia els de sempre? Bé, imagino que no és una cosa o l'altra, és a dir, que poden haver alguns àmbits, algunes coses que estiguin programades, però que molts dels altres no ho estan, o que el que està programat per algú molt minoritari en un moment donat arriba per sorpresa a molts altres, inclús dintre dels propis àmbits de poder, no? És a dir, és una qüestió complexa i que en tot cas doncs estic segur que hi ha molts àmbits del que passa que superen el control de ningú i que per tant tenim una oportunitat d'aprofitar-ho, d'actuar-ho i de fer-ho anar cap a on sigui per l'interès comú i cap a la transformació de la societat. Trobarà la teva causa algun suport institucional, internacional, sigui aquest governamental o no? Bé, podria donar-se el cas. El que passa és que no, o sigui, serien casos molt concrets, no? I un problema que hi ha en el tema dels estats és que aquell que pugui ser més afí en un moment donat té un nivell de relacions i de compromisos inclús amb l'estat espanyol que fa difícil a vegades que es posicioni per causes tan anticapitalistes o fora del sistema, no? No sé, si hi ha un exemple de país o de govern que puc veure-hi certa afinitat és amb el que està passant a Bolívia, en el sentit que a Bolívia en haver pres el poder a un moviment indígena i un moviment social que es va d'alguna manera extendre a partir de la lluita en el carrer, doncs el que està fent és tractar d'empoderar o de facilitar buidar àmbits de l'Estat per reempoderar àmbits locals, no? I d'alguna manera que respectin, per exemple, entre d'altres, les realitats indígenes i camperoles. Però tot i així dubto bastant de que en un moment donat un govern així es pugui posicionar a favor de la revolució integral, tot i que en uns àmbits l'estigui promovent. Per això que he comentat, no? Perquè encara no hi ha una prou capacitat econòmica inclús d'àmbits com aquests o diguéssim d'autonomia i que en un moment donat poden haver dependències a nivell d'exportació i importació amb Espanya o en coses d'aquest estil que facin difícils aquests posicionaments. En aquesta recerca de suport veu obrir una campanya de crowdfunding que us van retirar amb certa polèmica i que veu traslladar a la vostra pròpia plataforma Cupfunding. Quins motius us van donar per tancar-la? Bé, bàsicament va ser un malentès. Nosaltres els hi vam explicar de què es tractava, de fet els hi vam explicar amb especial cura perquè sabíem que era algo que podia ser controvertit. Ells van semblar que ho entenien, però després van descobrir que no ho havien entès, diguéssim, no? En el sentit de que es tracta de donar suport en aquesta estructura
de protecció que ara jo necessito i que poden editar més persones, per tant, per generar algo col·lectiu, i que no es tractava de finançar tant d'alguna manera manifestacions o accions al carrer o concentracions o així, sinó concretament de finançar aquesta estructura logística de suport, no? I un cop ho vam manifestar de manera més clara, doncs ells es van tirar enrere a partir d'aquest desconeixement i van tancar la campanya. Després van demanar disculpes a la gent que ja havia utilitzat la plataforma per intentar cofinanciar-nos i simplement van dir que ells no podien assumir una campanya d'aquest tipus, no? Bé, en tot cas, crec que hem pogut aprofitar l'oportunitat per tirar endavant algo que ja teníem pensat fer dintre de tota aquesta plataforma de projectes. No podia faltar una plataforma de crowdfunding i tot i que encara ja està en una fase prèvia que comenci perquè només s'ha tirat endavant de moment per aquest projecte, això ens ha incentivat a avançar el temps en el que ja pugui estar a punt la plataforma crowdfunding per finançar d'altres projectes i esperem que en uns pocs mesos ja pugui estar plenament operativa. Es pot globalitzar la revolució integral de la mateixa manera que ho ha fet el capitalisme? Aquestes eines, com el crowdfunding, són en aquesta direcció? Bé, la revolució ja d'alguna manera, des d'un punt de vista teòric, sempre ha estat globalitzada perquè és difícil que moviments transformadors realment se l'hagin plantejat sense intentar estendre-la. I d'alguna manera un lema que hi havia fa 10-15 anys amb el moviment antiglobalització era que la resistència havia de ser tan global com el capital, no? I en aquest sentit, doncs, amb les noves eines que van sorgint, amb la cada vegada visió més global que hi ha del planeta, doncs és lògic que aquesta tendència vagi augmentant, tot i que alhora doncs, hi ha molts moviments com el nostre que pensem que tot i que això hagi d'augmentar a nivell de coneixement, a nivell d'imaginari, la part principal d'aquesta revolució l'hem de fer localment i l'hem de fer generant autonomia en aquest àmbit local. Per tant, alguns àmbits s'han de globalitzar, però per ser també més autònoms i lliures en l'àmbit local. Què comparteix aquesta revolució integral amb les revolucions socialistes? Bé, té semblança de que suposen el mateix enemic, diguéssim, no? Que és el capitalisme. El capitalisme que ara té una nova forma diferent a quan van haver les revolucions socialistes, però que té d'alguna manera aquest enemic comú. Segurament hi ha altres avantatges, no? La idea d'igualtat sempre hi és, el que passa és que nosaltres li donem una forma diferent tractant d'anar més per l'equitat, diguéssim, i trobant un equilibri amb el concepte de llibertat, no? Per mi el socialisme que ha existit realment ha tirat massa per la igualtat i ha discriminat la llibertat, i el que cal és nous formats que generin un equilibri entre aquests dos conceptes més adequat i que no els faci contradictoris. Per acabar et farem un parell de preguntes més. Si la desobediència civil és un camí a transitar, quins exemples podríem trobar per a aquelles persones que no poden o no volen enfrontar-se a processos judicials? Bé, la desobediència no és només una qüestió de les lleis, sinó que és una qüestió també de la cultura o del que és dominant en una societat. Per tant, les formes de desobediència poden ser molt diverses i moltes d'elles sense cap risc a nivell legal, però importants, no? D'alguna manera, actualment, renunciar en una feina que no t'agrada, que és contradictòria amb la teva manera de pensar, per arriscar-se a trobar-ne una altra o a generar-la des d'una autogestió, en si mateix no és cap problema legal, però és revolucionari quant al concepte de revolució integral, no? I com aquests n'hi ha molt d'altres, també l'àmbit bancari. Ara, en aquest mes d'abril, està en marxa la campanya de remou els teus diners per treure els diners de la banca convencional i passar-lo a banques privades, i d'alguna manera això és un exemple de revolució que cadascú pot fer amb les seves accions concretes del dia a dia que generen conseqüències tant a nivell personal com col·lectiu. Com aquestes n'hi ha diverses, no? I en funció de la situació en què es trobi cadascú no li serà difícil identificar quins canvis podria fer per estar més d'acord amb la seva manera de pensar i amb una transformació integral de la societat. Estem arribant al final.
Quines condicions s'haurien de donar perquè poguessis tornar? Bé, perquè pogués tornar, la principal condició que s'hauria de donar és que tingués una convicció ferma de que no se'm detindrà en el moment de tornar, no? És a dir, que se'm deixarà per viure en llibertat. Per fer-ho possible, doncs, hi ha algunes línies d'acció que encara no s'han fet públiques però que seran importants i bàsicament també un objectiu que tindrem és aprofitar aquesta conjuntura per fer pensar i per generar debat en quant a generar alternatives, també entre d'altres en el sistema judicial, de manera que no sigui en va i que aquesta absència temporal doncs, permeti reforçar a llarg termini el procés que estem construint. Finalment, per acabar, anuncies en el teu blog una proposta de restitució cap a tota la societat com una alternativa al procés judicial. Ens podries avançar alguna cosa? Bé, és una proposta que es treballarà en base a transformar aspectes del sistema judicial i del sistema penitenciari, que és el que d'alguna manera ara mateix m'està oprimint, diguéssim, a mi, i que donarà aquesta situació, doncs la meva resposta en això ho vull plantejar com una proposta, que en aquest cas no és una proposta per la revolució integral, perquè és una proposta per tota la societat, no només pels afins a la revolució integral, i perquè en l'àmbit de la cooperativa integral, per exemple, no necessitem aquesta transformació de la justícia, perquè nosaltres ja ens gestionem els conflictes des d'una forma participativa i assembleària, però sí que com que d'alguna manera no volem que ser afectats per aquest sistema judicial, pensem que hi ha unes transformacions que es poden realitzar i que siguin en benefici de tota la societat, evidentment també ens beneficien en el nostre procés. Molt bé, Enric, doncs fins aquí aquesta conversa. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Esperem veure't aviat i poder continuar xerrant amb tu. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. No hi ha futur. Dintre d'aquest marc no ens en sortirem, però podem canviar-lo quan vulguem.